En aquest vídeo veurem com copiar un full a un altre i com modificar-lo i treure-li la quadrícula. Obrim el full de càlcul, anem al nostre arxiu i el que volem és copiar aquest full al següent. Com que no en tenim cap, l'haurem de crear. Podem anar aquí, insereix, full. Després del que tenim, i com que serà una modificació, aquest és d'interès simple, en farem un d'interès compost, doncs li posarem nom compost. D'acord. Ja el tenim aquí. El que voldrem és fer una taula com aquesta. El que farem serà copiar tot aquest full al següent. Per seleccionar-lo tot, el que fem és posem aquí a la intersecció de files i columnes i cliquem i se'n selecciona tot. I ara només hem de dir copia, ens anem al següent, ens posem aquí a un i li diem enganxa. Anem a veure les modificacions que hem de fer. Per començar, el nom posa simple, li posarem compost. Enter. I després la modificació important que tenim aquí és que aquest sempre té 1.000 euros i cada any li donen 40. 1.000 euros, 40, 1.000 euros, 40. I per tant, a part dels 1.000 euros, el primer any té 40, el segon en té 80 més, 40 més, 40 més, 40 més, 40 més. Molt bé, en aquest cas tenim aquí que el primer any té 1.000 euros que donen 40, per tant té 1.040, però aquests 40 tornen aquí, per tant el segon any té 1.040, que al 4% donen 41. El tercer any, 1.080, que donen 43, etc. Què modificarem? Doncs aquesta segona columna d'aquí. Aquí tenim el 3 fixat, vam posar $1 a davant, que fixava el 3, per tant, aquí sempre és el resultat d'aquesta casella d'aquí. El primer any sí que tenim 1.000, que donen 40, per tant, tenim 1.040, però el segon any què tenim? Tenim aquests 1.040 d'aquí. Per tant, aquesta casella serà igual a aquesta d'aquí. Enter. El segon any començarem des de 1.040 i ens donarà 41 amb 60, 1.081. Què farem ara? Doncs simplement hem d'arrossegar per copiar la nova fórmula. I ja està, tan fàcil com això. Com que és curtet, aprofitarem per fer un parell de coses més. Una, aquí no es mostra la quadrícula. La quadrícula no s'imprimeix, però ens ajuda a posar bé les cel·les. Però un cop ja hem acabat, doncs queda més elegant treure la quadrícula. Com es treu la quadrícula? Doncs anem a Eines, Opcions, anem a OpenOffice Calc, Visualització, i aquí, línies de graella, la tenim clicada, doncs la traiem. D'acord. Ja no tenim línies de graella. I l'altra cosa que havíem d'explicar aquí és com afegir o treure decimals. Aquí, per exemple, en tenim 2. Com que aquest 00 no importa, perquè són zeros a l'esquerra, doncs podem anar traient aquí, posant o traient. Aquí en trec un i en trec un altre. Aquí en puc també treure, perquè és el 4%. Si en canvi jo aquí posés 2,75, com que me'ls treu, dic no, vull posar-los, vull que es vegin. Doncs afegeixo aquí decimals. Torno a posar aquest amb decimals. Doncs ja està.
Poso aquí el 4. Esborro aquesta imatge i ja puc guardar el fitxer una altra vegada. Anomena IDESA, mòdul 1, guardar. Sí.